pels drets dels xiquets i xiquetes. Des del passat 20 de novembre, els carrers d'Alaquàs parlen per si sols. Dia Internacional de la Infància és el missatge que podem llegir en la porta dels centres educatius i dels edificis municipals. El Consell de Xiques i Xiquetes d'Alaquàs ha tornat a protagonitzar una interessant i reivindicativa activitat per posar en valor els drets de la infància i del menor. En la nit del diumenge de 9 de novembre realitzaren grafits en el carrer per tal que els veïns i veïnes recordaren una data tan significativa. Una acció que es recolza amb la distribució de targetes en les quals es poden conèixer els drets fonamentals de la infància i que s'estan repartint a l'Ajuntament, en totes les aules dels centres escolars i que poden també aconseguir-se als comerços associats a cada i al mercat municipal. Durant aquesta setmana s'està treballant també a les ludoteques, el centre obert i l'espai educatiu els drets de la Declaració Universal a través de jocs i activitats. Una iniciativa per recordar que els xiquets i xiquetes també tenen drets.